A l'exili, Vidal i Barraquer continuà preocupant-se pels seus diocesans, especialment pels sacerdots, que vivien amb la por de la persecució, i pel seu bisbe auxiliar, Borràs, del qual mai més va tornar a tenir notícies. A través de diferents canals diplomàtics, intentava assegurar la vida dels empresonats per motius religiosos, fins i tot oferint-se ell mateix com a penyora. També es va negar a acceptar l'oferiment del govern republicà de tornar a Catalunya, mentre hi continués havent fidels a la presó. És en aquest context que el 1937 decidí no signar la Carta Col·lectiva dels Bisbes Espanyols que donaven suport a l'aixecament militar franquista i convertia la Guerra Civil en una croada. Els seus arguments eren la independència institucional de l'Església respecte al poder civil i la preocupació per les conseqüències que podia tenir sobre els catòlics que vivien en zona republicana. Alhora, des de la seva arribada a Itàlia, va mantenir una intensa activitat diplomàtica per tal d'aconseguir que s'arribés a la pau. Una abundant correspondència i continus viatges del seu vicari, Salvador Rial, foren els mitjans utilitzats, moviments que eren seguits de prop per la policia de Mussolini i pels serveis secrets del general Franco. D'una banda, a través del cardenal Pacelli, no deixava d'informar el Vaticà sobre l'evolució dels esdeveniments i sobre els patiments de la població civil sota els bombardejos, per tal que la Santa Seu intervingués obertament per aturar la guerra. Fins i tot va suggerir al papa que gestionés un armistici. De l'altra, i sempre discretament, va mantenir contactes diplomàtics amb els governs republicà i franquista. Al març de 1938 va arribar a escriure al president Negrín i al general Franco demanant-los insistentment negociacions de pau. Aquestes peticions mai van tenir resposta. El cardenal considerava aquesta activitat conciliadora com una obligació pròpia del seu càrrec. Durant la batalla de l'Ebre escrivia: La idea d'una gestió pacificadora no s'aparta del meu pensament i escau tant a la missió d'un bisbe d'estimar i recercar la pau. Tota aquesta activitat va ser realitzada des del silenci de la cartoixa italiana de la Farneta, on el cardenal va viure pràcticament tot el seu exili. Quart, vull expressar la meva més profunda gratitud als estimadíssims fills de Sant Bru, que en la meva forçosa expatriació m'han acollit i m'han tractat amb una caritat verament cartoixana. M'han ofert reiteradament, per a tot el temps en què no pugui retornar a la meva arxidiòcesi, una hospitalitat que mai no sabré agrair.